El sector de l'hostaleria viu amb dificultats la tornada a la normalitat. Molts dels hotels del territori ja s'han marcat finals de juny com una data per obrir, però critiquen les mesures adoptades pel govern espanyol. De moment, els càmpings posen les seves esperances en el turisme de proximitat, sobretot davant el plantejament d'una quarantena de 14 dies a tots aquells estrangers que visitin el país. De seguida, tots els detalls. Les abundants pluges dels darrers dies han provocat que els pantans del territori estiguin plens a vessar. En uns minuts repassem què implica aquesta situació amb un professor de geografia de la URB. I avui viatgem fins a un dels països més afectats pel coronavirus de l'Amèrica Llatina, el Brasil, on ja hi ha més de 12.000 morts. El cambrilenc Òscar Bosch ens parla de com s'està vivint l'epidèmia des de São Paulo. Benvinguts al Notícies. Comencem repassant les últimes dades sanitàries a la demarcació. A tot Tarragona s'han registrat dues noves defuncions a causa de coronavirus en les últimes hores, tal com ha anunciat el Departament de Salut. En total, han mort 406 persones des de l'inici de la pandèmia. A les Terres de l'Ebre fa més d'una setmana que no hi perd ningú la vida per malaltia. En el cas de positius, aquest dimarts se'n van comptabilitzar 28 més, el que eleva la xifra total a 2.139. En el cas de sospitosos, ja se superen els 14.000, mentre que les altes hospitalàries continuen pujant amb un total de 1.025. I la Federació d'Hostaleria i Turisme de la demarcació de Tarragona no veu amb bons ulls la decisió del govern espanyol de posar en quarantena els turistes estrangers que visitin el país. Destaquen que el turisme està sent el sector més colpejat per la crisi i el que tardarà més en recuperar-se. És per això que demanen un protocol genèric en l'àmbit europeu a l'hora de rebre visitants de forma segura. Els allotjaments turístics de la demarcació encara es troben una mica lluny d'obrir les seves instal·lacions, tot i que la llei ja deixa obrir hotels, càmpings i apartaments sense fer ús de les zones comunes. La Federació d'Hostaleria i Turisme de la província creu que aquesta obertura no serà possible fins a la fase 3, a finals de juny i principis de juliol, coincidint amb la lliure circulació entre fronteres. Davant d'aquest panorama, la Federació, a banda d'estar en desacord amb la quarantena imposada pel govern espanyol als turistes que vinguin, també demana unificar un protocol a escala europea que garanteixi unes mesures igualitàries entre els diferents països a l'hora de rebre turistes internacionals. Considerem que és un error el que ahir es proclamava des de l'estat espanyol d'una possibilitat de quarantena totes aquelles persones que entrin a Espanya durant aquests mesos. Si som un país turístic i tu vens de vacances a un lloc que el primer que et fan és fer-te estar en quarantena a l'apartament o al càmping o a l'hotel, no té cap lògica. El turisme del territori fa front a una temporada d'estiu que ja preveuen com a dolenta. Malgrat la situació, esperen una ocupació la més alta possible dins les possibilitats en una temporada d'estiu de tan sols 4 mesos. Per això posen el focus en el turisme de cotxe internacional i, sobretot, l'estatal. És evident que el mercat català i de la resta d'espanyol és un mercat interessant per nosaltres, però malauradament segurament no podem viure només d'aquests mercats. És cert que sobretot estem pensant en mercats de proximitat i mercats sobretot que utilitzen el cotxe. Serà més difícil mercats com el britànic o com el rus que utilitzen tour operador i que utilitzen avió. El turisme a Tarragona dona feina a més de 25.000 persones, rebent anualment uns 6 milions de turistes, per la qual cosa és un dels sectors que es veurà més perjudicat per la crisi del coronavirus. Per això, des de la Federació demanen unió entre tots els agents possibles. Torre del Sol ha estat un dels tres càmpings que han decidit obrir portes dels 55 totals que formen part de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Per ara, a les instal·lacions només hi ha clients estrangers que es troben atrapats des de l'inici del confinament, però per aquest cap de setmana ja disposen de 7 reserves. Els gestors de l'establiment turístic han pres la decisió de tornar a obrir pensant en el públic familiar de la província, qui esperen que sigui el seu client majoritari aquest estiu. Els càmpings del nostre territori reben una enorme quantitat de turistes procedents bàsicament del centre d'Europa, que aquest any, a hores d'ara, encara no sabem si podran venir. Jo confio que sí, però és evident que hem de tenir previst forçosament un pla B, que és aprofitar
el turisme de proximitat i que la recança que potser tindrà molta gent de fer llargs desplaçaments, sinó que preferiran quedar-se a prop de casa, ens pot afavorir. Consideren aquestes com setmanes de prova on el sector pot testar còmodament les mesures d'higiene i seguretat abans d'una entrada més forta de turistes. Afirmen que la pròpia distribució del càmping facilita que es compleixin els mecanismes imposats per garantir el distanciament social, un fet que pot ser complex si parlem del sector hoteler. Com que desafortunadament no omplirem el càmping de moment, doncs fem que no hi hagi allotjaments contigus ocupats. Quan obrim la zona d'acampada el dia 26, també farem que entre parcel·la i parcel·la hi hagi una parcel·la buida. I després és aplicar el sentit comú i la normativa sanitària. El fet d'haver obert abans que els altres, també som una mica com el conillet d'Índies, que anem provant els mecanismes de funcionament i provar que realment funcionen bé i de manera correcta. Al càmping Torre del Sol encara segueix vigent un ERTO que afecta actualment una cinquantena de treballadors. La reincorporació de personal es farà de forma esglaonada durant les properes setmanes fins que es normalitzi l'afluència de clients. A partir d'aquest dimecres, Cambrils recupera el mercadet ambulant que des del decret de l'estat d'alarma s'havia anul·lat. Ara bé, només 11 paradetes de fruita i verdura han pogut obrir, donades les circumstàncies. De moment, les paradetes de roba veuen inviable tornar a vendre al carrer, donades les dificultats que hi ha per complir les mesures com la desinfecció de la roba. Els dimecres tornen a ser sinònim de mercadet ambulant a Cambrils. Després de vora dos mesos aturats, els paradistes tornen a ocupar part del passeig Albert amb fruita i verdura. Una imatge, però, que encara no és completa. I falten les parades de roba, que de moment veuen inviable tornar a vendre perquè veuen molt difícil complir les mesures de seguretat que se'ls exigeixen. D'una banda, es troben amb el problema de l'espai, ja que les parades han d'estar separades 2 metres entre elles i 6 metres amb les de davant, fet que complica trobar l'encaix en les ubicacions actuals. I de l'altra, les restriccions en aquestes primeres fases de desescalada, ja que només se'ls permet posar en marxa una part de les parades, circumstància que els marxants no estan disposats a acceptar. Per tot plegat, reclamen a les administracions un cop de mà per poder rebaixar el sotrac que està representant per a ells la pandèmia del coronavirus. Tenim clar que volem muntar tots, que no muntarem la meitat només, perquè com tries això? Ens hem unit totes les associacions, hem arribat a l'acord de no muntar si els ajuntaments no es garanteixen una mica d'ajuda. Una de les altres mesures de seguretat que els preocupa és la desinfecció de la mercaderia, ja que el fet de ser un negoci ambulant els ho complica. Si tinguéssim electre als mercats, podríem agafar un vaporitzador i doncs com fan a les botigues, però nosaltres a fora no tenim res, absolutament res. Al carrer no tenim llum, no tenim res. D'altra banda, des de les administracions es treballa per la tornada a la normalitat d'aquest sector comercial. En aquest sentit, des de Reus, on pràcticament la totalitat de paradistes són de roba i complements, es descarta l'obertura immediata dels mercadets de l'entorn del Mercat Central i del Mercat del Carrilet, com a mínim, fins que es puguin garantir totes les mesures de seguretat tant pels paradistes com per als clients. Fins i tot, es parla d'un hipotètic trasllat en una zona cèntrica on es pugui complir les distàncies de seguretat. Un escenari amb el qual també treballa Cambrils, que veu l'avinguda Charles Darwin com una possible solució. Paral·lelament, i mentre els marxants no puguin instal·lar les seves parades, se'ls ha condonat la taxa d'ocupació de la via pública i en aquest municipi costaner no es descarta ampliar les ajudes al sector en un futur proper. Està plantejant l'exempció de pagar les seves taxes de mercat, si volem que sigui un mercat que es munti els dimecres amb totes les garanties d'èxit, amb tota la seva plenitud i vinguin tots els paradistes. Tots els escenaris, de moment, segueixen pendents de les futures indicacions de les administracions i a l'espera del canvi de fase del territori, que pot donar més esperances a un sector que també ha quedat tocat per la crisi de la Covid-19. I seguim en l'àmbit laboral. El consistori cambrilenc proposarà l'aprovació de 2 ordenances relacionades amb l'economia local. Així s'ha proposat una línia d'ajudes econòmiques d'un total de 200.000 euros pels establiments afectats per la crisi de la Covid-19. També s'ha donat a conèixer que part del superàvit del municipi servirà per reforçar una sèrie d'ajudes per a la ciutadania i el teixit empresarial local. Incrementar les línies existents i alhora crear-ne alguna altra de nova, com pot ser alguna línia més per enfocar i donar ajudes al lloguer,
el lloguer per famílies doncs, que no poden arribar a finals de mes, i estem estudiant la possibilitat de donar un cop de mà també per poder fer, si podem, a les hipoteques també. Això ho estem acabant de perfilar. I també doncs, amb tota la intenció de reactivar doncs, el teixit, el que sí que hem anunciat doncs, uns plans d'ocupació focalitzats amb un import entre 100 i 150.000 euros. D'altra banda, l'Ajuntament de Reus ha començat aquest dimecres la instal·lació d'una nova senyalització als carrers de la ciutat per combatre la Covid-19. La idea és fomentar el respecte per les mesures de seguretat recomanades, distància de 2 metres entre les persones, anar per les voreres de la dreta o per la dreta dels passos de vianants. Es començarà a senyalitzar pel centre i s'anirà arribant fins a l'extraradi. El govern admet que no se senyalitzaran tots els carrers, però que sí es llançarà el missatge a tots els barris. I encara que no és obligatori, l'alcalde Carles Pellicer recomana també dur mascareta pel carrer. No és obligatòria, però és recomanable, perquè les distàncies són bàsiques, però també és bàsic per un mateix portar-la, però també per als demés, per fer prevenció. Insisteixo una vegada més, estem en una situació de risc. No ha canviat el risc, ha canviat una fase. Hem de prendre totes les mesures de seguretat encara que tinguem més permissivitat en la mobilitat. L'abundància de les pluges dels últims 8 mesos s'ha vist demostrada si mirem l'estat dels pantans del nostre territori. Amb pràcticament la totalitat de la seva capacitat plena d'aigua, els embassaments de Riudecanyes i de Siurana ajudaran encara uns mesos càlids sense gaire preocupació. A diferència dels últims anys, on una de les preocupacions del territori era l'escassetat d'aigua, enguany sembla que hi ha una bona provisió d'aquest recurs. El pantà de Riudecanyes gaudeix actualment del 100% de la seva capacitat, mentre que el de Siurana rasca el 95%. Unes dades positives si tenim en compte que l'any passat l'embassament del Priorat estava a la meitat del seu volum màxim i que és inusual veure'l tan ple. Pràcticament, Riudecanyes des del temporal Glòria està ple. O sigui, totes les pluges de després ja poc han contribuït a lo que és pròpiament el nivell de l'embassament. Sí que van molt bé perquè teníem tots els sistemes d'aigües subterrànies bastant baixos, amb molta sequera. Hi havia molts pous doncs, que tenien problemes i mines d'aigua que fa un any tenien problemes en aquell sector i que pues, ara a poc a poc se van recuperant. La bona salut dels embassaments rau en les abundants pluges que han anat caient des de la tardor passada. Els aiguats de l'octubre, on Prades va ser el municipi que va recollir més precipitació del país, en són un exemple, seguit d'un desembre amb força pluja, el temporal Glòria de gener i també una primavera que no ha defraudat a la dita, a l'abril, aigües mil. Tot plegat han estat alguns episodis excepcionals pel clima mediterrani del nostre territori i que els experts atribueixen, en certa manera, al canvi climàtic. Van ser successos que en molts casos van ser molt excepcionals per diverses raons. De vegades per intensitat de la precipitació, en un cas per molta precipitació en molt poc temps. Aquestes característiques que se surten de lo normal en el clima mediterrani són les que podríem dir que ens indiquen que el canvi climàtic estaria agreujant el que són els fenòmens extrems. Per altra banda, la reunió que determina les dates dels trasbassaments del pantà de Siurana al de Riudecanyes segueix ajornada arran de l'emergència sanitària actual. Unió de Pagesos i GPEC han presentat mesures cautelars per aturar les obres i les expropiacions que han de millorar una carretera que uneix la Selva del Camp i el Moster. Uns treballs que han d'anar de la mà de la Diputació de Tarragona i que fa més de 5 anys que la plataforma No a la Duplicació intenta aturar. És la segona vegada que les diverses entitats que conformen la plataforma No a la Duplicació presenten mesures cautelars per aturar la construcció de la carretera que uneix la Selva del Camp i el Moster. Demanen una millora d'aquesta via mentre que s'oposen a la construcció d'una nova carretera. Amb aquest nou recurs, presentat al jutjat número 2 de Tarragona, volen evitar que quan la justícia resolgui el recurs contenciós que es va presentar ara fa mig any, ja no es pugui fer marxa enrere perquè la carretera ja estigui construïda. Com que de moment encara no s'ha resolt aquest contenciós, doncs ens veiem obligades a presentar doncs, una petició cautelar de suspensió de les obres, és a dir, que s'aturin. Si comencen les obres però finalment ens donen la raó, tot no haurà de servir per res perquè no hi ha marxa enrere quan ens posem a trinxar el territori.
Després, un altre argument de pes. La nova carretera no apareix prevista en el planejament territorial general, parcial i sectorial de Catalunya. De fet, fa una setmana que es van iniciar els treballs d'aquesta via amb l'entrada dels topògrafs. La plataforma denuncia el que considera una ocupació innecessària del sòl rural i agrícola i apunten a un interès d'especulació urbanístic. Aquesta carretera vella tenia molts problemes el dia que hi havia una tormenta d'aigua, perquè si hi havia molts barrancs que la cruzen, hi ha molts problemes d'aigua, i si hi ha una carretera nova a dalt, encara s'arroplegarà més aigua i encara hi haurà més problemes d'aigua en aquesta carretera. Per això, quan nosaltres diem que si aquesta carretera és pels veïns o no és pels veïns, no, aquesta carretera no és pels veïns. Aquesta carretera és perquè la gent vagin a Reus o vagin a un altre lloc o per aquesta especulació urbanística i industrial que estem dient. Si fos pels veïns, estaríem arreglant la carretera vella i tindríem i trauríem aquest problema de la gent. Amb aquesta petició de suspensió cautelar de l'obra, la plataforma suma un pas més en una lluita judicial que van iniciar fa més de 3 anys. La Generalitat ha aixecat la suspensió de l'activitat a la planta d'òxid d'etilè d'Iqoxe, a la Canonja, 4 mesos després de l'explosió a l'empresa química que va deixar 3 víctimes mortals. Segons el govern català, la planta ha passat tots els processos i requisits de seguretat i per això se li dona el permís per reprendre la seva activitat. De moment, continuaran aturades les plantes de derivats d'òxid d'etilè i d'òxid de propilè que la companyia té a les mateixes instal·lacions perquè aquestes continuaran els seus processos administratius de forma individual. El Departament d'Empresa i Coneixement ha requerit diversos documents i informes de seguretat i la companyia ha anat esmenant aquelles consideracions que feien els tècnics. També s'ha requerit un pla d'oportunitats de millores de la planta per analitzar i comparar les condicions de seguretat i la fiabilitat de la instal·lació. En paral·lel, continua la tramitació de l'expedient informatiu per determinar les causes de l'accident. En aquest punt, una empresa noruega està duent a terme una investigació independent. I el president del Gremi de Forners de Reus i de la Federació de Forners Artesans de les Comarques de Tarragona, Joan Cabré, ha mort aquesta matinada d'un infart fulminant als 72 anys d'edat. El seu establiment, el Forn Cabré, ubicat al carrer Ample, és una de les icones del barri amb més de 120 anys d'història. I en matèria d'ensenyament, avui comença la preinscripció escolar, un tràmit que enguany s'ha vist afectat de ple per l'epidèmia mundial, que ha obligat a buscar alternatives a l'hora de fer aquest pas previ a la inscripció escolar. Així doncs, la presentació de sol·licituds s'ha de fer per via telemàtica i continuarà durant la setmana del 19 al 22 de maig, amb la recepció de sol·licituds presencials, ja sigui a l'Oficina Municipal d'Escolarització o als mateixos centres, això sí, demanant sempre cita prèvia. Ens fixem ara en un col·lectiu relacionat també amb ensenyament, el dels estudiants. Fa una setmana s'acordava que les proves d'accés a la universitat, les PAU, s'ajornaven un mes i es traslladaven al juliol. A més, per ampliar espais on fer les proves, s'habilitaran també centres de secundària. A menys de 2 mesos d'aquests exàmens, han volgut conèixer com es preparen els alumnes de segon de batxillerat i com ho viuen donada l'excepcionalitat del moment. Confinament, classes online i incerteses han envoltat els estudiants des que el passat 13 de març es van tancar els centres educatius. Els alumnes de segon de batxillerat, però, ho estan vivint amb especial intensitat i és que es troben en un moment decisiu de cara al seu futur professional. És per això que els professors intenten acompanyar-los en guanyant la distància, tant en el temari com a nivell emocional. Els alumnes de segon de batxillerat, quan arriben a final de curs, necessiten molt d'acompanyament. Normalment, en cursos normals, hi ha molt d'estrès, estan molt angoixats, el curs és curt, tots els temaris s'acaben, tenen molta feina. Doncs amb això, ara, aquest curs li han de sumar tota aquesta situació que tenim tan complicada. Llavors, intentem fer un acompanyament de tot tipus, un acompanyament emocional important. La convocatòria de les PAU enguany té 2 diferències destacades. D'una banda, les dates, ja que s'han retardat un mes i en comptes del juny es faran el juliol. I de l'altra, el format dels exàmens. Seran més flexibles i s'ampliaran les parts opcionals. Està bé que ens hagin donat més optativitat, perquè així també si hi ha alguns continguts que els has fet durant aquest confinament o no els tens ben assolits, llavors pots optar per alguns altres que potser sí que els tinguis més bé. Em permet tenir més temps per preparar els continguts i com que tinc més opcions, estic com a més tranquil, diguéssim, perquè em sembla que treballem i anota que aquests trets sense
sense la pandèmia, curiosament. Problema, que com que és més fàcil per mi, és més fàcil per tothom. O sigui, el nivell aixa, llavors, no canvia molt la competència. Tot i l'acompanyament que reben dels professors, molts dels alumnes creuen que els costa més concentrar-se treballant des de casa i afirmen que troben a faltar les trobades físiques amb companys i professors. El que podíem fer classe que era xerrar, ho hem perdut. Llavors sí que trobes una mica a faltar el contacte amb els teus amics i tot això. Fer classes amb videotrucada amb professors és ja estrany de per si, i no poder veure ningú ni poder sortir de casa, però a poc a poc ens hi anem acostumant. D'altra banda, els criteris d'avaluació d'aquest tercer trimestre també són nous i intenten afavorir els alumnes. Aquesta nota que trauran el tercer trimestre servirà per millorar la nota que ells ja tenen en l'estada habitual al centre que van fer amb les notes de primer i segon trimestre. Segons les previsions, les PAU es faran de forma presencial. La crisi del coronavirus no afecta tots els països d'igual forma. Un dels més perjudicats a l'Amèrica Llatina és el Brasil, on ja se superen els 12.000 morts. Avui ens fa una fotografia de la situació en aquest país des de São Paulo, el cuiner cambrilenc Òscar Bosch, qui es troba a la ciutat brasilera des de fa una dècada. Soc l'Òscar Bosch, soc de Cambrils i estic a Brasil ja fa 10 anys i continuo la tradició i la professió de casa, no? Soc cuiner, tinc dos restaurants aquí a São Paulo. Aquí va començar tot amb una festa a Bahia. Hi va haver un casament de gent rica i diuen que un dels focus va ser allí, perquè va vindre gent de fora, també. Però al començament deien que era un virus de rics, perquè només circulava per l'alta societat, no? La gent més o menys estava tranquil·la perquè el que té diners i tot això se queda a casa i no passa res. I pot menjar, i pot beure, i pot fer el que vulgui. El que és pobre, que és la gran majoria de la població, infeliçment, de Brasil, aquests ja no tenen tantes condicions. I els hospitals aquí no són dels millors. O sigui, la gent que té diners sí que té un bon servei de mèdic, però el que no, doncs els hospitals són bastant precaris. El sistema públic és un desastre. Si ja quan hi ha algun virus així de grip i això ja es col·lapsa, imagina't amb una crisi d'aquest nivell com el corona, no? Es va construir, crec que s'han construït tres hospitals mòbils, un aquí a São Paulo, amb un estadi de futbol, ja està muntat i també es va començar a construir, com et dic, ja fa unes 3 setmanes. Però els hospitals ja comencen a estar bastant saturats. Quasi que no existeix classe mitja, no? O és classe alta o és classe molt baixa. La venda ambulant als carrers és molt típica aquí, no? És bastant comú. I d'aquests no veus ningú al carrer. Suposo que fins i tot la seguretat els deu parar i els deu dir que marxin cap a casa, no? L'únic que, si això se'n va cap a Rodalies, no? Que si això s'extén, si no només al centre de la ciutat, sinó se'n va cap als costats, que és on viu la gent que té menys condicions, com les faveles i tot això, les faveles, amb 20 metres quadrats hi viuen 5 persones, saps? Si això se'n va cap aquí, jo crec que aquí pot haver un desastre molt gran, perquè ells no tenen on anar. I amb aquest apunt acabem l'informatiu migdia. Nosaltres hi tornem, com sempre, a les 8 del vespre amb més notícies. El que fem ara és agrair-los la confiança, com cada dia, i esperem que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Demà dijous tindrem una jornada bastant diferent a la d'avui, amb un cel força nuvolat i ruixats durant quasi tot el dia, des de mig matí fins al vespre. Les temperatures es mantindran, tant les mínimes com les màximes, amb valors suaus. Finalment, el vent es mantindrà feble, en conjunt, de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km/h.